Ei, tu, vius a les xarxes? No estàs tipa de tanta bronca? Si no vols ser un troll, mira't aquest vídeo. I segur que coneixes algú a qui li podria anar molt bé. T'hi apuntes? Tot el que es diu al món digital té un impacte real. Una ofensa virtual és un cop emocional. Els missatges negatius fereixen. Els positius construeixen. Tu tries. Posa't a la seva pell. Encara que un missatge ens sembli divertit, pot haver-hi algú a qui li pugui fer mal. Abans de difondre'l, posa't a la seva pell. Tinguem cura de la convivència. A les xarxes socials, com en el món real, ens trobem amb persones que pensen diferent a nosaltres i no té sentit escandalitzar-se per això. Convivim amb la diversitat. Es pot discrepar d'algú sense faltar-li el respecte. Fixa't en el què, no en el qui. Si tens clara alguna cosa, explica el per què. Per debatre sobre qualsevol tema, és millor oferir arguments. Intercanviar arguments amb qui pensa diferent ens aporta noves idees. Tots tenim punts de vista diferents. És bo deixar espai per l'humor. Si traiem importància a les bromes i les crítiques, minimitzem el seu efecte. És veritat? Fixa-t'hi bé. No ens deixem endur per titulars sensacionalistes. Llegim la notícia completa abans de precipitar-nos. Fake news? No, gràcies. La millor protecció contra les notícies falses és la prudència. Revisa i contrasta abans de difondre qualsevol contingut. No embrutis la xarxa. Discutir a base d'insults, crits i missatges d'odi només serveix per contaminar la xarxa. No hi contribuïm. Fora egos. Deixem els nostres egos de banda. No cal que opinem sobre tot. Podem deixar que idees diferents de les nostres circulin per la xarxa sense la nostra aprovació. Trenca la cadena. Hi ha perfils que només busquen repercussió generant animadversió, a través de missatges d'odi i discriminació. No entris en conflictes innecessaris. Dos no es barallen si un no vol. No amplifiquis els missatges d'odi i discriminació. La nostra indiferència reduirà la seva difusió. Quan critiquem un contingut impresentable, estem ajudant a que s'expandeixi, incrementant el seu nombre de visites i interaccions. Alguns mitjans i anunciants només es centren en aquestes xifres. Ignorant-los i denunciant-los, evitarem que aconsegueixin el seu objectiu. Bon rotllo! A internet s'obren les notícies negatives. Utilitzem les xarxes per promoure idees positives, donar suport a iniciatives i aplaudir bones aportacions. Depèn de nosaltres. Fem de les xarxes socials un lloc més amable. Una iniciativa de Fundipau.